Bona nit, de nou continuem amb aquesta nit Art Lib. Continuem amb nosaltres Lluís Ferrer i Yolanda Torres. Bona nit de nou. Què tal? Bona nit. I s'incorporen en aquest saló Laura Forner, estilista i gerent de Llongueras d'Elite Eivissa. Molt bona nit, Laura. Bona nit. És allà on em pentinen i em maquillen i sempre vaig amb pressa, Laura. Bueno, insuportable que sóc no, jo. No, meravellosa. No, no, no. Fan miracles en poc temps. Sandra Riera, la nostra dissenyadora convidada. Bona. Molt bona nit, Sandra, benvinguda. Molt bona nit. Sandra Riera, de S72 Hat. Sí. Que fa complements com aquesta diadema de flors que porto, o aquesta que portes tu, aquesta diadema. Des de quan, Sandra? Des de fa gairebé 2 anys, en què venia una mica d'abans, perquè jo tenia una botiga de nens petits, de roba de marques, i avui ja li feia algun tocador a ses mamàs i a ses nenes per la roba que compraven. Però... Perquè anessin a joc, mare i filla. Sí, bueno, una mica així. Amb la roba que compraven era tot de marques, entonces sí, per anar una mica... Volien anar que ningú tingués res igual i els hi feia estocado, però perquè a mi m'agradava, era un passatemps, ho feia per fer els meus escaparates i després ho vaig deixar i fa 2 anys ho vaig tornar a començar a fer. De seguida ens expliques com i per què, Laura, tocats, capells, perquè en Sandra estem parlant de diademes i de tocats, però fa de tot, fa pameles, en tenim una mostra aquí damunt la taula, fa canotiers. És incompatible això amb un bon pentinat? És compatible, total. A mi m'encanta posar qualsevol tocat al cabell per bodes, festes... Les flors... Entenc que és important quan van allà a la perruqueria que et portin el tocat que portaran i tu ja fas el pentinat en funció d'això. Ho porten i després li fem el que vulguin elles, o mig recollit, o un recollit sencer, o cabell suelt, unes ondes a l'aigua... Què preferiries tu, melena o suelta, vull dir, o millor un recollit? Melena suelta. Melena sempre. Però depèn, també depèn. Depèn del tocat. Però bé, jo soc de melena suelta. Sou usuàries de tocats, de pameles, de canotiers, Lluís, et pregunto tu. Doncs me pots preguntar, m'encanta. Sí, però usuari entenc que no. Mana? Usuari dic que entenc que no. No, perquè el meu cabell el tinc una mica revolucionari, però és una part de deixar el vestit perfecte. Són complements que sí, que amb aquestos ajuden a deixar-te una meravella. Yolanda. Vesteixen molt. Jo reconec que jo som usuari insistiu, porto algun complement, però et deixen perfecte, és una diferència, vesteixen moltíssim. A l'estiu? Per què només a l'estiu? Perquè a mi m'agrada, perquè som una dona molt pràctica. Vaig molt ràpid per la vida, llavors per mi tot com té una missió. Llavors per mi el sombrero, per d'arreglar-me, m'ajuda a estar més fresca, o sigui, em fa una funció. O sigui, no soc molt d'adornar-me només per adornar-me. M'agrada més posar-me els complements i que em facin una funció. Llavors els he portat per una ocasió especial, un casament, un esdeveniment, i després els porto per estar amb un complement. Vaig més desvestida i més vestida de cap. O sigui, objectes, complements sí, però amb una funcionalitat. Sí. Na Sandra, com hem pogut veure i com ho estan veient, fa autèntiques obres d'art. Com comença tot, ho descobrim en aquest vídeo. S72 Hat és una marca jove de complements que va arribar aquest any a la moda Art Lib per omplir-la de flors, tocats i barrets. Sandra Ferrer és l'artífex i l'exemple que, si creus en tu mateixa, ets més a prop d'aconseguir el que et proposis. Hace 2 años pues empecé a ver los canotiers y decidí que yo podía hacerlos. Y empecé a comprarlos, a hacerlos, y al cabo de 1 año pues vino la comisión de Art Lib a casa y se lió todo. Un lío que la va unir amb força a una moda que no era desconeguda per ella. Cuando yo era pequeña, mi madre estaba muy metida en la moda Art Lib. Estuvo bastante, fue una persona muy cercana a Esmilia, entonces nosotras desfilábamos también cuando éramos pequeñas con cantonada. Y claro, yo lo he vivido de una manera diferente. Era cuando los niños salían al campo de golf a correr y llevábamos coronas de flores y sombreros. Y... Semblen coses del destí. I és que, en molt poc temps, Sandra ha creat una marca que ja està damunt de les passarel·les. Una experiencia increíble, porque no es lo mismo vérselos a tus amigas que de repente vérselos puestas a unas supermodelazos que ves las fotos luego y dices, uff, eso que lleva es mío. Entonces es una pasada. S72 Hat és una marca 100% eivissenca i feta a mà,
en què Sandra dona ales a la seva imaginació per crear complements exclusius, inspirats en un lloc igual d'únic i especial. Pues en Ibiza, en nuestro verde, en nuestra naturaleza, en las flores. Me gustan mucho las bugambilias, cualquier tipo de flor, entonces cualquier tipo de flor me llama mucho la atención. Coneixem una mica més d'aquesta dona, que es defineix com senzilla i que entén la vida mirant a través de diferents prismes. Mi manera de ver la vida es que las cosas tienen que ser de una manera estricta por un lado, pero que por la otra tiene que ser todo un poco más informal. Mira, el gat d'en Joan, el que de l'Anna. De l'Anna és que surt a totes bandes, o sigui, apareix que és molt fier i molt gros, però tal qual arribes a casa ja te fa ser benvinguda, et plena de pals i ja ets amic seu forever. Sempre més. Sí, sí, és encantadora. Per tant, reprenem orígens. Diguem, tu tens una botiga, comences a fer tocats de forma, mira, perquè t'entreté, perquè t'agrada, un dia veus un que no tira una revista i dius, això ho puc fer jo, no? Sí. I ho fas, sí. I ho comences a fer. Sí, o sigui, els vaig veure una revista que el portava una modelo que m'agradava i vaig començar a investigar a Pinterest, en aquestes bandes, a buscar, i jo vaig dir, vaig a demanar material, vaig a comprar coses i vaig a provar, això ho puc fer jo, i vaig descobrir que em relaxava. Em posava en Michael Jackson, agafava una copa de vi i tenia una taula negra de màrmol, perquè ara ja no vi que se mateixa a casa, i l'omplia de flors, de colorins i de cintes, i jo sola em posava a ballar i començava a fer fotos, els enviava a les meves amigues, a les meves germanes i tot això, i llavors anava fent. No té més secret. Però els anaves fent, i quan comença a ser quelcom professional? Quan passes de fer-ho a casa per entretenir-te i tal, a pujar a la passarel·la? És que realment jo segueix fent esquena meua. He canviat de casa, he canviat de taller, d'una casa a l'altra. O sigui, el taller és la casa, va bé. El taller és a casa meua. Tenc un apartat ara en aquesta casa, que ho faig allí, que és un petit estudi, però va passar realment enguany. Em vaig sortir per primera vegada amb Natural Aldi, amb la Mònica Màxim, a més, me vaig estrenar. Que tenim la Mònica fa un moment. Sí. Amb ella t'estrenes l'abril, el 27 d'abril, en aquesta Natural Aldi. Va ser preciós. Ja vos tenc a dir que la desfilada, que ara la Mònica l'hem tingut abans, que la desfilada de la Mònica amb els teus complements, vamos, va quedar meravellós. Sí. Va ser... Me va agradar molt, sí. Combinava, era, bueno, era... És? Això, no? Al final, vestit blanc, catlip... Sol és molt maco cada complement, però a juny fer una combinació va ser... Li dona vida. Un canotier, que per la gent que no ho sàpiga, és això. Aquest és de copa, és un canotier de copa, aquest és la copa més alta, i per exemple, un canotier seria el de les dues flors en solars groc enmig. Que aquest seria de copa baixa, diguem. Seria un canotier normal, i és que té la flor única. Aquell seria un canotier de copa baixa. I després les pameles. Fas això, fas pameles, fas tocats, què més fas? Faig també per Sivarn. Faig de llana amb puntilles cosides i flors i coses fetes, ficades tot a mà i... Bueno, vaig fent tot el que se m'ha passat pel cap, he fet boines també, el que passa és que no els puc dur perquè ja els he enviat, entonces... No els he pogut dur, però faig bé. Tot el que pens que m'agrada, jo com material, i començo a fer proves. I si m'agrada, doncs... Prova-error. Laura, deia na Yolanda que ella és usuària d'estiu. Tu, en quina ocasió et poses un... Jo els faig servir per la platja. Platja. Per vestir, fora de... El que m'agraden són les flors. Les flors sí que me les poso. Per una festa de primavera o... un vestit blanc, tipus el que portes tu sí que me les poso, però el que són capells me les poso més per la platja. Com dèiem al final, practicitat, no? Sí. I funcional. I m'agrada perquè, o sigui, a veure, te sents com més... Vestida. Més vestida, portes un biquini, una túnica, un capell i vas divina. Vas més vestida de cos i vas més vestida de cap. Sí. Lluís.
penso el mateix, que un sombrero d'aquestos o un capell te dona més la sensació de que estàs més abrigat. Més I a part del que parlàvem, no? Aquesta combinació de roba d'Adlib amb aquest tipus de complements, que com hem vist amb Elisa Pomar, amb Mariana de Cade Cosé Privé, clar, al final aquest tipus de roba agraeix, sobretot quan és blanca, aquest toc de color. Va molt bé, no? Perquè quan van començar el primer era una cosa senzillíssima, sense puntilles, sense res. Van començar a posar puntilles i a poc s'ha anat posant coses d'aquestes, que el trop ideal, que ajuda a dar-li més importància en el vestit. És a tu, Sandra, que se t'acudeix això de participar en Adlib o venen a tocar a la teva porta? Pues la veritat va ser un amic meu, un amic del meu jove, que deia és impossible que tingues això i no li vulguis ensenyar només que les teves amigues. Entonces va fer unes fotos, va fer unes trucades i me van telefonar de la comissió d'Adlib que si podien venir a vora, però clar, jo era com hola Sandra Riera, què tal? No, som de comissió d'Adlib i jo. Ah, vale, podem venir aquesta setmana que teu o jo? En el teu taller i jo, no tinc taller. A casa, sí, i van venir a Carme Coll i a Àngela a seguir i me van dir, vols sortir amb Adlib? I jo, clar, jo era, sí, però jo no me creia res, o sigui, realment, fins que me van telefonar en març, jo no me creia res. O sigui, que va ser per el desfile de Natural Adlib i després seguidament per el desfile d'Adlib, que també vaig col·laborar. Comences en Natural Adlib i uns mesos després, el juny o juliol, no recordo la passarel·la, va ser juny, puges en Vintage Ibiza. En Vintage Ibiza. Aquest canvi de dissenyador? A veure, simplement va ser una col·laboració que vaig dissenyar amb les seves pròpies teles, ells me van donar la seva matèria prima, les seves teles, el que ells havien fet els vestits, i amb això jo vaig fer els capells perquè ells poguessin, perquè anessin a conjunt amb els seus models. Com parlava abans d'Elisa Pomar i d'Ariadna Ferrer, elles ens explicaven que van estar uns anys, diguem, que estan amb dissenyadors, però que va haver un moment que sentien la necessitat d'estar soles. No sé si t'ha passat a tu pel cap, Sandra. A veure, jo col·laborar amb dissenyadors m'agrada perquè la veritat és que treballant les seves teles i tot això te fa fer crear coses diferents, que potser no els crearies amb el que a tu t'agrada fer. Però sí, també m'agrada desfilar sola, o sigui, sola. Els complements, que jo pugui ser lliure en el que faig, també. Laura, els complements tenen prou força com per anar sols. A vegades és veritat que passa que quasi es mengen, no? Segons que et portis, es mengen la roba i la resta de l'estilisme. Bueno, jo crec que els complements són necessaris. Sí? Jo sí. Jo penso que un complement... Quedava tant. Jo soc de complements total. Per a mi, sabates. Jo també. On es pots dur una cosa horrorosa, et poses una bona sabata i un complement i te dona una creació nova. Els complements són necessaris. Per jo sí. Absolutament. Per jo sí. És a dir, és el que marca la diferència. Més que no la roba que dugues, el traje que dugues. És com us han dit quan hem arribat, quines espardenyes més polides. Sí, són meravelloses. És el que adorna. La Mònica Màxima, el vestit és preciós, però amb el complement és un vestit preciós amb una corona, o sigui, és una altra... També s'ha de saber combinar. També s'ha de saber combinar. Perquè hi ha persones, jo com ho trobo a vegades, que venen les clientes per les bodes, per les festes, i m'aporten la corona, les arracades, m'ensenyen el vestit, el maquillatge, i digo, no, tu mans, per favor, no. I sempre ho dur, perquè és molt difícil, dur sombrero i arracades llargues és dificilíssim, perquè sa canalla està acostumada. Mira, aquí tenim una, veig, la desfilada dels sombreros, és que quedava... Això és Natural Adlib, eh? Això és Natural, veig, els vestits de la Mònica Màxim i els sombreros. Mira quina combinació, és que quedava... I va quedar molt bé. Perfecte. I tu és el 72 hat, eh, Sandra? L'S entenc que de Sandra, el hat vale, però... El 72 és el any que jo vaig néixer. O sigui, una marca completament personalitzada, eh? Totalment. O sigui, jo no em vaig complicar gaire per el nom. No, veritat? A més, posar-li S72 capells no m'agradava gaire, entonces vaig dir, bueno, anirem una mica variant, la més variant inglesa, que és més curteta, però sí, no hi ha molts de secrets. Aneu comentant, en Lluís i na Iolanda, els sento comentar les imatges. És que saps què passa? Que trobo que a més no deslueix, el vestit es veu preciós, el capell es veu preciós. I això es veu a clip. Es veu
la personalitat de les dues peces es veu molt, res deslueix res. Llavors jo crec que la combinació... Un bon maquillatge, un bon pentinat. Un vestit dintre de tot senzill. Senzill, i llavors complementa una bona sabata. La sabata perillós importantíssima. I llavors unes arracades o algo que es veiga més d'això. Mira, hem canviat, ara com parlàvem abans de la del dia i de la nit, la diferència, aquesta és passarel·la Adlib d'aquest any, en 2018, amb vintage Ibiza, no? Que és preciosa, és una altra. Passarel·la amb vintage Ibiza, i això era un capell de copa amb plomes. La veritat és que va quedar molt... I veus el cabell? El cabell el van fer tot... Que maco. Suelto. El cabell era suelto, els capells. I a mi m'encanta el cabell suelto. Tota aquesta perruqueria estava en lloc en Gràcia, estava a Laura allà, al Castells, pentina i pentina models. Per això un maquillatge i un pentinat i un capell ja és el més. Ho he preguntat a totes, menys a Sandra, tu quan et portes, les portes sempre, diademes, capell o tocat sempre o no? Jo duc molt de capell. En el meu dia a dia duc molt de capell, jo duc uns texans, unes botes i duc un capell, jo duc un vestit amb unes botes planes i duc capell en hivern, jo m'agrada. Els capells m'agraden i com faig capells d'hivern m'agrada molt ficar-me, és la veritat. A més és una cultura, dur capell és una cultura, sabre el dur, perquè no cregues que ja t'ho dic, és molt difícil dur capell. I és que el sap dur... Ja li van dur gorro, és veritat, a la neu, la practicitat porto per una altra vegada i macos. Que això té que veure la teva col·lecció de llana, perquè a mi m'agraden llana, flors, però és neu i és fred. Estic fent boines de llana ara mateix. Estic fent boines cosint-li les puntilles de diferents colors i la veritat és que queden molt mones, queden molt polidetes. Tant, home, esquiar, sí, amb boines, és molt glamul, molt glamurós, molt rotllo Chanel. Està guai. I Frida Kahlo també has sentit que t'inspires molt en Frida Kahlo? Sí, els tocados com els que tu dus són molt tipus Frida Kahlo. M'agrada molt la combinació de colors i que quedi de l'escap, perquè a part d'altura el pots dur amb un vestit blanc com dus, però perfectament duguessis un vestit negre o un vestit llis de qualsevol color t'hi quedaria bé. També te'l pots ficar d'unes altres maneres? Sí. De costat o més endavant? Sí, és que el pots moure. M'he deixat assessorar per anar a Laura, que és la que n'entén. Sí, però bueno, que te'l pots ficar com vulguis. Dèiem si existeixen o no unes normes no escrites per dur o no un canotier, una pamela, un tocat. Hem de tirar de la nostra experta en tendències, Zaida Ferrer, que em sembla que ha anat a veure Anna Sandra i a provar-se alguns complements. Mirem què diu. L'objectiu a l'hora d'escollir entre pamela, tocat o canotier és trobar l'harmonia entre algunes característiques físiques de la persona i el seu look, com poden ser la vestimenta, els complements o el pentinat. Per això, avui us oferirem alguns tips per arribar a ser la convidada perfecta. Les dues normes principals són, per una banda, els canotiers i les pameles són apropiats només per al dia. En canvi, els tocats es poden portar tant de dia com de nit. Alguns tips bàsics són els següents. Si tens la cara estreta, et veuràs més afavorida amb barrets de copa ampla i poc volum a l'ala, preferiblement aixecada cap a un costat. Si la teva cara és redoneta o ampla, et veuràs millor si optes per volums amples i sense ales aixecades. Per altra banda, les dones amb els pòmuls pronunciats es veuran afavorides amb gairebé tot tipus de model. Si la teva vestimenta és cridanera, és aconsellable triar un model de barret que sigui discret. Actualment, i a causa de l'ús del creixement de barret a bodes, existeixen diverses tipologies del canotier. Molt associat a bodes de tipus campestre, són moltes les convidades que aposten per aquest tipus de complement per a tot tipus de bodes. Es pot col·locar recte o bé una mica inclinat cap a un costat. D'aquesta manera, l'efecte visual farà que la teva figura es vegi més allargada. Un bon tocat, pamela o canotier, poden canviar per complet qualsevol look. I és que aquest tipus d'accessoris són una dosi extra d'elegància i sofisticació per als nostres estilismes. Que guapa, Anna Zaida, tota de negre i amb aquesta pamela. Sí, veig qualsevol cosa que et posis i això te li dona, és el que es veu d'ella, perquè arriba a anar normal i no s'hauria vist com el que es veu així. Per resumir bé, Sandra, aquests requisits bàsics o aquests consells a l'hora
Jo em fico un canotier per passejar per Barà de Rei amb unes espardanyes torres planes i un vestit de fil, claro, saps? Sí. De qualsevol color, sí. Insistiu, o sigui que... Sí, és molt per anar a bodes, però també el pots dur perfectament, bueno, qualsevol dia, sí, amb una roba informal, tipus així, amb espardanyes més planes i anar més còmoda. Com a mi em molesta molt el sol, com anar a Yolanda, que tinc molta por de tacar-me i totes aquestes coses. Això és molt ibicenc, eh? Sí, jo això de tapar-me en capell, sí, crec que és molt de sa meva abuela. És molt ibicenc, o sigui, no mos agrada mica prendre sol. Ja, però dona és que el sol... No, no, però no mos agrada... El sol és dolent. Però si ibicenc no mos agrada prendre aquí... sol. Convidem veritat, a tothom a buscar un capell de Sandra, no? Que seria ben bona sempre amb capell. No tenim més temps. Gràcies, Sandra. Moltes gràcies per aquesta a vosaltres. Superdiadema tan maca que m'has deixat. Gràcies. De res. Laura, gràcies també. Gràcies a tu. Yolanda i Lluís, moltíssimes gràcies, gràcies per haver estat en aquesta tercera nit Artlip. La setmana que ve, més moda i més artesania aquí a TEF. Siguin feliços. Adéu.